oferim 2 hores setmanals de psicomotricitat i jocs motrius. El joc és la seva principal motivació i font d'aprenentatge. És a través d'aquesta eina que els infants comencen a conèixer i a comprendre el món en què viuen. Per això, a les sessions que oferim treballen les diferents capacitats, com el desenvolupament cognitiu, la creativitat, la sociabilitat, la relació amb l'entorn, la percepció, habilitats motores, com l'orientació espaciotemporal, la memòria, l'atenció, la lateralitat, que són necessàries per a la lectoescriptura. També es fomenta l'aprenentatge cooperatiu, la resolució de conflictes i l'àmbit socioafectiu, on reafirmen el seu autoconcepte i la seva autoestima. A més de treballar tot això des del lloc, també tenim altres activitats, com són els circuits, on treballen l'equilibri, la coordinació o l'espera, entre d'altres. Una altra eina molt útil que oferim és l'escala braquial. Entre els seus beneficis, facilita l'expansió de la caixa toràcica, aconseguint un millor desenvolupament dels pulmons que, a més de millorar la respiració, afecta el sistema intel·lectual, ja que proporciona més oxigen al cervell. També incrementa la força, ajuda al bon desenvolupament de l'esquena, la lateralitat i la capacitat oculomanual, que, com he dit abans, facilita l'escriptura.